Amb la seriositat per bandera, el Lleida Esportiu segueix caminant amb pas ferm a la Lliga i sense cedir encara els 3 punts davant de cap equip quan ja s'han disputat 9 jornades del campionat. A més, ahir va aconseguir el que no havia pogut fer fins ara, guanyar a domicili. Ho va fer al camp d'un Olot molt ben organitzat i combatiu, però el que va acabar traient de polleguera el fèrrid plantejament defensiu de Gerard Albadalejo, que va optar, com altres vegades ja en aquesta Lliga, pel desgast en el primer temps, per després anar a buscar l'escletxa que permetés guanyar el partit en la segona part. Quan vens a aquest camp, saps que és un partit complicat, amb un camp que està perfecte, un camp que és ràpid, un camp on la gent anima molt a l'equip local, i has de fer un partit on estiguis molt concentrat, on sàpigues aguantar els cops, no? Amb un símil de boxa, doncs, quan t'estan donant cops de puny, tu aguantar i esperar el teu moment per ficar-li tu el cop. Crec que ho hem fet i per tant per això me'n vaig feliç i felicito sobretot els jugadors perquè no és fàcil fer un partit tan complet a Olot. La victòria a Olot serveix per posar el punt i final a una setmana amb 3 partits a domicili. El Lleida ha passat amb bona nota en Lliga i tot i la decepció de la Copa, el balanç és positiu. Bueno, pues, crec que és una bona setmana, no? Al final hem guanyat un partit molt difícil a Olot, hem empatat al camp del Badalona estant molts minuts amb 10 jugadors i perdent i pues, ens han eliminat de la Copa, ho vam intentar fins al final però no va ser possible. Ara cal començar a pensar en el proper partit a casa, amb menys temps del que és habitual per preparar-lo. El partit davant de l'Hèrcules, amb el liderat de la Lliga en joc, es disputarà dissabte a les 7 de la tarda.